I aquesta afició que va tornar a enganxar-se a la penya i que fins i tot van organitzar una rua per anar fins al pavelló olímpic. Clar, i a més, jo aquí sí que sóc una mica crític amb el club, que és aquestes coses crec que les hauria de fer el mateix club. No? Escolta, anem a liar-la, com en deien a Bucaramanga. Doncs no, va ser la mateixa afició qui es va organitzar, van quedar una hora i mitja abans a Pompeu Fabra i van anar fent una rua de forma pacífica fins al Palau Olímpic. Es va arribar al Palau Olímpic i aquí hi veies el xup-xup aquest, no? De la gent que volia bàsquet, que no només volien arribar al partit, sinó que tenien ganes. Mira, fins i tot aquest es casa i venia a bufandes o 2 euros. Les va acabar. Va triomfar absolutament. Li desitgem molta sort en el seu casament. Esperem que sigui com aquesta temporada el seu casament. O sigui, un casament de luxe. I per tant, doncs, la gent que va entrar molt pacíficament, fins i tot i haver-hi els aficionats del Barça, no hi va haver més problemes greus, tot i alguna corredissa al final del partit amb els Mossos d'Esquadra, amb una aficionada de la penya, que evidentment lamentem des d'aquí. I la pregunta, Xavi, és: aconseguirem mantenir aquest ritme de l'afició la propera temporada? Jo crec que sí, jo crec que s'ha de treballar sobretot perquè aquesta afició no es perdi. S'ha de treballar, però des d'allà.